Hola, com va? Mouen les blanques i fan escaquimat amb 5 jugades. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és torre per H6, escac obrint la columna H, rei per torre, única jugada, ja que la gran diagonal negra està controlada per la reina, i ara la fineta, rei G2, fent espai a la torre de la fila 1 perquè s'incorpori l'atac a la casella H1. A la següent hi ha un escaquimat, torre H1 escaquimat, per tant l'única manera que tenen les negres per evitar aquest escaquimat imminent és avançar el peó a G5 per fer un espai a la casella G6. G5 per part de les negres, torre H1 escac, alfil H5, tapant l'escac, torre per alfil escac, rei G6 i la inevitable reina per G5 escaquimat, el rei no pot escapar a F7 perquè la casella F7 està controlada pel peó de A6. És a dir, torre per H6 escac, rei per torre, única jugada, ja que la gran diagonal negra està controlada per la reina, i la fineta, rei G2, ja que la propera vindrà torre H1 escac. L'única manera d'evitar-ho és avançant el peó a G5 per fer un espai a la casella G6. La segona és torre H1 escac, alfil H5 tapant l'escac, torre per alfil escac, rei G6 i reina G5 escaquimat. El rei no pot escapar a F7 perquè el peó de A6 està controlant la casella F7. És a dir, torre per H6 escac, rei per torre, única jugada, rei G2, fineta, fent un espai perquè vingui la torre a la següent fer un escaquimat. L'única manera d'evitar-ho és avançant el peó a G5, fent un espai aquí perquè el rei pugui escapar, torre H1 escac, alfil H5 tapant l'escac, allargant una mica l'agonia, torre per alfil escac, rei G6 i finalment reina per G5 escaquimat. El rei no pot escapar a F7 perquè el peó de A6 està controlant la casella F7. Doncs bé, adeu!